Atenció! Alifo Yekielchiu Ilundo, esta tinia historisto Dani Cortijo, quan li hai alia Barcelonoi. Bonan vesperon, Dani. Bonan vesperon. Pri kio ni parolos hodiaŭ? Doncs ara t'hauria de dir que parlem del 5è Congrés Universal d'Esperanto, que això, dit en esperanto, seria hodiaŭ ni parolos pri la kvina Congreso d'Esperanto en Barcelona en 1909. Nen, quina fluidesa, per favor, jo aquí com una boja amb l'esperanto. Doncs sí, és un món que ja veureu, 1909 era un congrés internacional d'aquesta llengua internacional a Barcelona, i és un món que quan t'hi comences a posar sembla mentida, però en 2 mesos, quan comences a remenar llibres d'aquests, al final saps parlar-lo sense voler. En 2 mesos l'he pres, i porto uns quants anys a l'Escola Oficial d'Idiomes amb l'anglès. Buf, farem una secció reduïda i aprendrem una mica d'esperanto a les altres Barcelones. Doncs començarem aquest viatge en el temps, no? Perquè, clar, on hem d'anar per parlar de l'esperanto? Molt enrere, no? Sí, al 1887 en concret. Encara no tant, no tant. A una ciutat que és Bialystok, que ara és Polònia, però durant temps ha estat Rússia, ha estat alguna república bàltica, etc. Ha anat canviant de territori, perquè és fronterer amb Rússia, Alemanya també ho ha conquerit, i allà vivia un oculista que es deia Zamenhof. L'esperanto, per qui no sàpiga què és una llengua artificial. És una llengua que es va crear simplement com no és una llengua d'una comunitat nacional, sinó una llengua que el que tenia com a pretensió era ser la segona llengua de tothom. Preservar les llengües, no? Tothom parlaria la seva llengua i hi hauria una llengua de tothom. Per què? Perquè aquest oculista Zamenhof era jueu, per tant, ell sabia parlar guidix, que és un dialecte de l'hebreu, però a part, ell, diguéssim, era russòfon, de família, parlaven rus a casa, i el que veia és que depèn si manaven els polonesos, els russos o els alemanys, qui manava a imposar la seva llengua als altres. I aleshores, diguéssim, que sempre dona la casualitat que sempre aprenem la llengua de qui mana. La llengua del poder. Fins i tot hi ha més xinesos que anglesos, però tothom parla anglès, per alguna cosa és, no? De moment. De moment, llegint textos antics de principis del segle ja deien, ja veuríeu que al final acabarem parlant xino. I això ho he llegit en textos esperantistes, sí, del congrés en aquella època deien, si fos per número de persones que parlem la llengua, hauríem de parlar xinès, i això ho deien en aquell moment. Doncs bé, ell el que va fer va ser en un moment dir, a mi m'agrada la diversitat lingüística, no és una persona que volgués fer una llengua que acabés amb totes, sinó m'agrada la diversitat lingüística, el que hem de fer és preservar totes les llengües, però perquè hi hagi una llengua que serveixi per tothom. Però perquè serveixi per tothom ha de ser una llengua que no sigui de ningú, perquè tothom entra en pla d'igualtat. I és aleshores quan aquest senyor que és Zamenhof, que surt, aquí veiem el diari Il·lustració Catalana, surt ell en l'època del 5è Congrés d'Esperanto, el 1909, inventa aquesta llengua i ho signa com a Doctoro Esperanto, que vol dir doctor, i Esperanto, que vol dir aquell qui té esperança. D'aquí ve el nom. En teoria s'havia de dir Lingua Internacia, que vol dir llengua internacional, simplement. Doncs bé, aquesta moda s'extén rapidíssimament i el 1909, que feia relativament poc que s'havia creat aquesta llengua, arriba al 5è Congrés Universal d'Esperanto a Barcelona. Què vol dir 5è Congrés? Vol dir que ja n'hi havia hagut 5. Universal sempre m'ha fet gràcia. Aquí, per exemple, posa internacia, que vol dir internacional, però sempre se li diu universal. Per si ve algú de fora de la Terra o què? Perquè amb internacional ja ens quedaria clar, no? Doncs del 5 a l'11 de setembre del 1909, fixem-nos que fa poc de la Setmana Tràgica es celebra el Congrés Universal d'Esperanto a Barcelona. Ara no ens podem ni imaginar la magnitud que va tenir això, perquè ara esperantistes n'existeixen uns quants, però no n'hi ha tants com en aquella època. Al carrer es va omplir absolutament de color verd. Verd és el color de l'esperança, per tant és el color de l'esperanto. La bandera oficial de l'esperanto és aquesta. Una estrella amb 5 puntes, que són els 5 continents, de color verd, i a part, per exemple, tenim tota la bandera de color verd. Com a curiositat, per exemple, la Unió Esportiva Sants té els mateixos colors. La Unió Esportiva Sants ve de la fusió de 2 clubs de futbol, que un d'ells es deia Futbol Club Internacional, i eren esperantistes. O sigui que, per exemple, moltes coses ens arriben del temps en aquesta cosa. Que encara són vigents d'alguna manera, no? Sí. Doncs bé, el primer que va fer la gent va al·lucinar bastant, no? De sobte se't presenta un munt de població que venien molt equipats en diferents coses i venien amb llibres, amb banderes, amb de tot. L'esperantisme sempre ha estat una mica friqui, tot s'ha de dir, jo que el conec especialment. I això va arribar fins i tot a la premsa, l'humor. Per exemple, aquí hi ha una persona que... Congressistes a la Diputació. Val? Aquest senyor és una guàrdia urbana, és un guàrdia urbà, i aquests són esperantistes, fixem-nos que porten la bandera. Sí, ho veiem. I aquí hi ha la broma, per cert, que és que els guàrdies urbans els van fer un curs accelerat d'Esperanto perquè sabessin guiar la gent, eh? Ostres! Diu, la senyora Pastello de la Mar Bordo,
que això seria el senyor Prat de la Riba, però traduït literalment, no? Un Prat de la Riba. De la Riba. Diu que ets ignorant, que et pregunta el senyor Prat de la Riba, li diu l'altre policia, el guàrdia urbà, li diu a l'altre, que no sé si és un mosso d'esquadra, com l'Urbana ha fet el curs, estan preguntant pel senyor Prat de la Riba. I d'això se'n feia difusió la premsa escrita. Va crear moltíssima expectativa, ja que us dic, la premsa escrita apareixia, i tothom tenia un llibre, que és aquest llibre que tinc aquí mateix, a veure, que és un llibre del 1909, que és una guia de Barcelona, és el Congrés Libro, el llibre del libro Congrés. del Quinto Congreso de Esperanto, Barcelona, 1909. I si obrim a dins, que ara és molt difícil mostrar-ho a càmera, però per això hem posat les imatges aquí, el que veurem és què tenia a dins aquest Congrés Libro, que era el llibre del Congrés. És molt fort el que acabo de trobar. Són fulles en blanc pels autògrafs. Això es fa sempre. A Què vol dir que es fa sempre? Al final del Congrés Libro sempre hi ha un lloc on la gent et pot signar les dedicatòries, veus que he anat a pocs congressos, doncs, eh? Sí. Esperanto no m'he donat Esperanto cap. Doncs bé, el que veiem són les fotos antigues de com era Barcelona en aquell moment, és una cosa molt curiosa, i a part també hi ha moltes indicacions de com moure's per Barcelona, on pots trobar llocs que la gent parli esperanto, que era bastant que la Sagrada Família, per exemple, és molt curiosa, que apareix aquí a mig construir. Ostres, i tant! I apareix fins i tot també una llista de la gent que es va apuntar, entre els quals veurem que hi ha personatges que després històricament han tingut bastanta rellevància. Esperantistes famosos, Mercè Rodoreda, Andreu Nin també era esperantista, Joan Amades era esperantista, molta gent, Carles Riba, que ens semblen, dius, no serà tan friqui aquesta persona, doncs sí que s'havien fet esperantistes en aquell moment. A la premsa d'aquell moment... Però friqui ho dius perquè no va triomfar i llavors és com una cosa molt residual? Ara és molt residual, sí, però no tant, eh? Catalunya és de les comunitats amb més parlants d'esperanto, però en aquella època era un boom. De fet, jo he llegit diaris de l'època de gent dient aprenem esperanto ja perquè serem els últims i ens quedarem fora. El mateix que es diu de l'anglès es deia l'esperanto en aquell moment. I Barcelona, per molts motius, era una ciutat on l'esperanto tenia una acollida impressionant, podríem dir. Aquestes fotografies són tretes d'aquest llibre? Sí, perquè les anava a ensenyar a l'espectadors, però... I, per exemple, hi ha el Palau de Belles Arts, que és on es van fer els actes... com a guia. És on es van fer els actes centrals del Congrés, que ja no existeix, es van derrocar després. A part d'això, qui li agradi remenar postals antigues al Mercat de Sant Antoni haurà trobat moltes postals que estan normalment en català o en castellà, hi havia fins i tot anuncis, però després posa, per exemple, Orfeó, Cataluna, no sé què, Palazzo, Funicularo del Tibidabo, Cai, Domo, Arnús, Funicular del Tibidabo i la Casa Arnús. El Parc Güell sense guiris... Sense ni una persona, ja no guiris, és que ningú. La Sancta Familio... Construata... D'acord, que encara ha de ser construïda, vol dir? Doncs bé, si ens fixem, aquest idioma raro que apareix en moltes postals és l'esperanto i va ser l'època del Congrés, que en aquell moment es van fer un munt de postals que ara estan a totes les llibreries del Vell i el podem trobar a diferents llocs. Principis de segle XX, no fa pas tant, Sí, no fa pas tant. Molt bé. Qui eren els protagonistes d'aquests congressos? Doncs bàsicament podríem trobar diferents. Per exemple, Pujolà i Vallès, que és una persona molt important, apareix aquí amb Zamenhof. Aquest senyor va ser qui va fer el diccionari Esperanto català, que el tenim aquí també del 1908. I la gramàtica raonada, que és apassionant, perquè si la llegeixes, el català està mal escrit per nosaltres, encara no sabíem fer les normes, però en canvi aquí hi ha una gramàtica i un diccionari d'esperanto que ja tenia normes abans que el català. Doncs aquests dos llibres serien imprescindibles per qualsevol catalanoparlant esperantista que vingués al Congrés, hauria d'haver estudiat aquests dos llibres primer per poder-se entendre en esperanto per la ciutat. Molt bé. Què més tenim? Un altre senyor que ningú s'associaria a aquest món és aquest home que apareix aquí amb un bigoti, que té una bandera esperantista. La bandera, sí. Si li poséssim unes ulleres rodones negres fosques i li traiéssim el bigoti i el poséssim una mica més canós... Joan Amades, el senyor que va escriure el Costumari català, el responsable de recuperar tot el folklore de Catalunya, durant una època, la seva ocupació principal, però principal, va ser l'esperantisme. Li va agafar com una... dèria i es va dedicar exclusivament a això. Igual que la gent als 19-20 anys en aquella època o es feien anarquistes o socialistes o catalanistes o... Amades era esperantista a morir. Esperantista a morir, perquè ell era un fanàtic de la comunicació i va veure que aquesta era una eina de comunicació molt útil. És que el plantejament tenia molta lògica, no? Sí, és molt lògic. De fet, els que ho hem provat funciona. Després ja veurem com és que no funciona. Els protagonistes principals eren també els que havien vingut al Congrés. Per exemple, tota aquesta gent que estava amb les banderes estava mirant un partit de futbol, feien partit de futbol, esport, ciclisme, sempre es fa en algun congrés d'esperanto, sempre es fa alguna excursió
cap a fora, també és un tema molt de parlar de diferents temes, etc. I aquests sí que serien els protagonistes principals, no? Els que omplien tot. S'ha de dir que al Congrés hi va anar bastanta gent, però molta gent no es va apuntar, perquè per anar al Congrés havies de pagar, però molta gent voluntàriament anava a activitats obertes a l'aire lliure, i en aquella època hi havia una falera impressionant per aquest tema, per l'esperanto. I molta curiositat, m'imagino, no? Per exemple, Francesc Ferrer i Guàrdia el van detenir justament quan anava a aquest Congrés d'Esperanto a Barcelona. Aquest és un grup, per exemple, d'aquí mateix, del Poble Nou, on està BTV, que és el grup Esperanta Fratezzo, i tindríem molts altres grups que es deien Nova Sento, Pacho Callamo, que vol dir pau i amor, tot era molt el tema aquest, no? Tractar-nos entre nosaltres, que hi hagi pau i amor, etc. Sobre l'esperanto sí que és veritat que hi ha tòpics que són una mica mentida. Per exemple, la gent associa esperanto exclusivament amb anarquisme. No sé per què. Suposo que com surt a La ciutat cremada, a la pel·lícula aquesta que es parla de l'època aquesta més convulsa a Barcelona, però qualsevol moviment internacionalista li interessava aquest moviment. Des dels moviments obrers, per suposat, però passant pel catolicisme i fins i tot hi havia franquistes esperantistes. O sigui, és una cosa bastant comuna. Transversal, eh? Ara bé, és un idioma molt fàcil. Funciona tot amb prefixes i sufixes, i si no saps una paraula, o el teu idioma no pot traduir a l'esperanto aquella paraula, te la pots inventar. Per exemple, nosaltres estem asseguts sobre una cadira, no? Sí. Doncs una cadira es diria sejo. Existeix una paraula per dir sejo. Val, en esperanto, el diccionari. No, aquest és el de la gramàtica. Aquí. Aquí. Si busquéssim sejo, sortiria cadira, sejo. D'acord? Correcte. Però, en canvi, si no sabem com es diu, perquè aquesta paraula no existeix al nostre idioma, podem, per exemple, dir sidilo, que vol dir objecte que serveix per seure. Val? Com una definició. Si tampoc tenim el verb seure, què és seure? Posar-hi el cul a sobre, no? Sí. Doncs surpugilo, objecte que serveix per posar-li el cul a sobre. Amb 30 i pico sufixes i prefixes i amb arrels pots crear paraules i l'altre les entén perfectament al moment. Per exemple, jo sé que blanca, igual que en llatí, vol dir blanc. Però si no sé com es diu negre, que es diu nigre... Dius no blanca. Malblanca. Malblanca. Amico, malamico. Clar. I aleshores, amb aquesta estructura és molt fàcil, doncs, realment entendre. Molt fàcil, però poc precisa, m'ho sembla, o què? No, o no? Al revés. És una llengua totalment reglada i té moltes capacitats d'expressió. Per exemple, tu et pots inventar, a nivell poètic és fantàstic, perquè totes les paraules són planes, per exemple, tot et rimaria, i tu pots dir un somriure d'amor de matinada, per exemple, això en una paraula. I és amo matenrideto. I això vol dir simplement això. Això m'ho he inventat ara mateix. Clar, però pots crear paraules molt evocadores i molt úniques. I aleshores tothom ho entén perquè és molt fàcil. El que diríem, a veure, si jo estic dient, jo sé per l'esperanto, és una cosa fàcil, a més, qui em conegui sap que l'anglès m'ha costat molt i en canvi l'esperanto no, la cosa és que com és que tothom no parla esperanto? Què és el que ha fet fracassar l'esperanto? Doncs el que passa és que l'esperanto neix a principis del segle XX, és una època en la qual la gent encara és molt romàntica, ve del segle XIX, i creu en aquesta fraternitat universal. Però hi ha una cosa que precisament va impactar molt a Joan Amades, que és que quan arriba la Primera Guerra Mundial, tots aquests moviments que havien dit els socialistes, els anarquistes, fins i tot els catòlics, els esperantistes deien mai més ens tornarem a barallar. Arriba la Primera Guerra Mundial i què passa? Que tots aquests moviments de no, ara som germans, no ens pegarem. Sí, però tu ets un alemany i tu ets un francès. La gent comença a caure en guerres. Això acaba sent com un cop que tocarà de mort en molts d'aquests moviments internacionalistes i entre ells també caurà l'esperanto en aquell moment. I serà un cop molt fort. De fet, és una cosa que és complicada. Després costa remuntar perquè l'esperanto començarà a ser estigmatitzat per tot arreu. Per exemple, igual que aquí, per exemple, a Barcelona s'associa molt l'esperanto a l'anarquisme, que no té per què, que sí, però no té per què, els primers que agafaran mania a l'esperanto serà Hitler. Els nazis, més tard, diran que com és una llengua creada per un jueu, i se suposa que Hitler veia una conspiració jueva a tot arreu, doncs era una llengua de jueus. Per tant, hi ha esperantistes que van morir només per parlar esperanto, van morir als camps de concentració, igual que els homosexuals, els jueus o els gitanos, d'acord? Altres col·lectius, per exemple, als Estats Units, com es veia que era una llengua de moviment obrer, van dir que era una llengua d'espies, i la gent esperantista era totalment vigilada perquè eren sospitosos directament de comunistes. Clar, això en teoria no havia de passar a la URSS, però a Rússia el que veia és que els esperantistes sempre eren gent que es cartejaven en gent de fora de la Unió Soviètica. I per tant diu, jo no entenc l'esperanto, aquests el que estan fent és passar informació per fora. Per tant, és una llengua de contrarrevolucionaris. Va començar a ser perseguida per tothom i fixem-nos, els països que dominen econòmicament, per exemple, als Estats Units, parlen anglès. Ara ho estem veient, moltes àrees de països dominats per la Unió Soviètica s'ha imposat el rus, no?
O sigui, en el fons, més que un tema de si és més pràctic aprendre aquesta llengua o l'altra, fixem-nos, si tens una llengua, tu saps com és d'important utilitzar-la com a eina de domini? Aleshores, clar, una llengua que absolutament no serveixi, diguéssim, que pugui servir a tothom, perquè un dels lemes és que és la llengua de tothom i la de ningú, doncs potser no interessa. No interessa. I ara, diguéssim, que potser, no? per desinterès, diguéssim, doncs ha anat caient, i jo, de fet, jo m'hi vaig acostar per un tema totalment històric, però quan te n'adones que en 15 dies comences a xapurrejar una llengua nova, doncs acaba fent il·lusió. O sigui que si us interessa el tema... Sí, home, sí, perquè igual a casa hi ha algú que com tu vol estudiar-lo, què els hi diries? Doncs que entrin en una pàgina web que és esperanto.cat, que és l'Associació Catalana d'Esperanto, que munten cursos presencials. A més, la mitjana d'edat comença a ser bastant jove, que normalment s'ha associat sempre això a coses de gent gran. Es munten trobades, es munten congressos també, encara es fan visites guiades en Esperanto, que no sé qui deu fer. I és una cosa que... Encara que no us interessi, per exemple, el perfil de gent que s'apunta a associacions d'aquestes, a Catalunya en concret, normalment és gent que ve de la filologia, de la història o de la informàtica. Gent d'aquesta que li agrada el programari Linux i el programari lliure, doncs això seria el programari lliure de les llengües. Molt bé. Home, els llibres no sé on els trobaran, però vaja, ja s'informaran. Són barats, perquè com la gent no els entén... Clar, no, i tant, i tant. El manual aquest, amb totes aquestes fotos antigues, el pots trobar per 20 euros en algunes botigues. Doncs escolta, és xulíssim, eh? Sí. Moltes gràcies, Dani, per aquestes paraules que he dit una mica maldites. A veure si m'apunto jo a classe. Vinga. Moltes gràcies. Vinga, seguim fins aquí aquesta història de l'Esperanto.